Aquest vespre s'ha clausurat la conferència sobre la pau a Palestina de Girona, en la qual les delegacions israeliana i palestina han debatut tot allò referent a l'organització dels poders locals. En roda de premsa, el ponent general de les 5 conferències de pau a Palestina promogudes pel Consell d'Europa, Lluís Maria de Puig, ha avançat algunes de les conclusions que configuraran en el seu informe, entre les quals destaquen la necessitat d'una estreta cooperació entre diferents entitats i organismes europeus i el govern de Palestina com a suport per la consolidació dels governs locals. Moure la cooperació de les organitzacions internacionals i de les associacions que existeixen de poders locals amb les autoritats palestines per anar creant aquesta cooperació, un amplíssim programa de cooperació per muntar els ajuntaments i que els ajuntaments funcionin, i aquí convidarem els governs, a les autoritats locals europees, a les associacions que existeixen d'autoritats locals europees i també a les organitzacions no governamentals, sobre la base no dels jumelages, dels agermanaments simbòlics, sinó sobre la base de plans de cooperació concreta. Després volem explorar les possibilitats, aquesta és una proposta de la delegació israeliana, les possibilitats de que hi hagi acords tripartits i un treball tripartit entre viles europees, entre fórmules de cooperació entre viles europees, viles palestines i viles israelianes. Un dels aspectes que es considera prioritari i fonamental en el procés de consolidació de la democràcia local a Palestina és la formació, una formació que s'ha de dirigir tant als que hauran de ser funcionaris locals com als alcaldes i regidors sortints d'aquestes primeres eleccions municipals al territori. Voldrem que el Consell d'Europa ajudi directament a les autoritats palestines i sobretot als futurs elegits, als futurs càrrecs electes d'aquests ajuntaments i els seus funcionaris, amb un programa d'assistència en matèria de democràcia local, de nou tot la qüestió de la formació, la qüestió de la necessitat de tenir gent que sàpiga de què va, com funciona un ajuntament, ha estat bàsica, reiterat durant aquests dies. Els programes de formació és una qüestió absolutament prioritària. En aquest mateix sentit, Lluís Maria de Puig ha insistit en la necessitat de recolzar el govern palestí en la posta en marxa dels diferents àmbits del govern local, especialment pel que fa als serveis municipals. Una ajuda material necessària per a l'organització dels serveis municipals. Hi ha un dèficit de capacitat de muntar serveis municipals, sigui el transport públic, sigui les deixalles, sigui, se'ns han donat tot tipus d'exemple, la depuració d'aigües, de tot tipus, els bombers, és a dir, tenen una dificultat gairebé total, per tant se'ls ha d'ajudar molt concretament amb programes i projectes d'ajuda concreta material per posar en marxa els ajuntaments. En conjunt, de Puig ha valorat molt positivament la conferència de pau de Girona i s'ha mostrat molt optimista pel que fa al resultat global de les 5 conferències de pau promogudes pel Consell d'Europa. Després d'aquesta reunió les coses són molt més clares i precises i em sembla que si totes les altres task force fan una feina semblant a aquesta, tindrem la possibilitat en el Consell d'Europa de presentar un conjunt d'accions des d'Europa cap a Palestina que seran extremadament positives.